Explica'ns una miqueta lo del, aquesta jornada de biomassa forestal a Santa Pau, per què s'ha fet. Heu parlat de les aplicacions, de la producció i la comercialització. Fes-nos un petit resum de tot el que s'ha parlat avui. Sí, bueno, s'ha parlat de la utilització de la biomassa per calefacció, per instal·lacions, vull dir, de granges, per instal·lacions també d'hostaleria i per instal·lacions particulars. I bé, s'han mirat les avantatges que té l'utilització de biomassa enfront dels combustibles fòssils i la diferència de preu i el temps d'amortització de les instal·lacions, que pot oscil·lar entre de 3, 5 o 6 anys o 7 anys, depenent, evidentment, del volum del consum. Si es consumeix més, l'amortització és més curta i, per tant, amb instal·lacions una mica importants que consumeixen una certa quantitat de combustibles, pues l'estalvi és més gran i l'amortització de la caldera és més curta. Aquesta és una alternativa directament a que una altra mitjà d'energia? Bueno, normalment el mitjà d'energia del gasoil o el gas natural o carbó, no? Però normalment les instal·lacions que ens movem per aquí són de gasoil. Has parlat que és més barat, el preu és més petit, però en qüestió de mediambiental també és més favorable aquest tipus d'energies que no pas el gasoil? Bueno, mediambientalment el que es produeix, hi ha dos aspectes. La combustió de combustible, tant si és gasoil com si és fusta, produeix CO2. Ara bé, el CO2 que produeix la fusta és renovable, perquè la fusta torna a captar CO2 per tornar a créixer, i en canvi el gasoil és un combustible fòssil que no es regenera, i per tant és una, des d'aquest punt de vista té una consideració diferent el CO2 que ve de la fusta, que és renovable, que no pas el CO2 que ve del gasoil, que és un combustible fòssil. Aquesta biomassa forestal s'està aplicant aquí a Santa Pau, en diferents granges, o s'està començant a fer? Això està en inici, i ara anirem a visitar unes granges que ja utilitzen combustible de fusta per produir, per escalfar-se i produir energia. Però vull dir, això s'està considerant, l'associació és d'una formació de creació recent, i ara estem veient les possibilitats que hi ha per utilitzar la fusta, la llenya que es produeix aquí a la zona, també per produir biomassa.